En nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent és el torn de la senyora Natàlia Sánchez. Bona tarda, diputada Noemí, déu-n'hi-do quina repassada. Gràcies, Susana. Impunitat patriarcal, s'ha anat dient en les diferents intervencions. Davant d'aquesta realitat, d'aquesta impunitat i de la violència institucional que patim les dones, de les violències que patim de les dones davant del feixisme patriarcal de Vox i de tots i cadascun dels seus socis que pretenen robar-nos els drets que hem conquerit gràcies a la lluita feminista per conservar els seus privilegis, no podem fer res més que plantar-nos i dir-los més ben clar que ni un pas enrere. Tanmateix, nosaltres centrarem la nostra intervenció en una qüestió concreta, en el punt cinquè, en la recomanació de la Unió Europea de no fer enfocaments ideològics per les polítiques en perspectiva de gènere. Primer, perquè nosaltres no hi donarem suport a aquest punt, per una qüestió concreta, perquè creiem que és altament contradictori donar cap mena de credibilitat a les recomanacions d'una institució que reprodueix l'estructura patriarcal que oprimeix les dones des d'una perspectiva institucional i també material amb les polítiques d'austeritat que ens han asfixiat, principalment a les dones. Com podem parlar de polítiques públiques de gènere sense ideologia si l'escletxa salarial que fa que les dones només pel fet de ser-ho cobrem menys? Si la meitat de les dones del Principat estan al llindar de la pobresa, si a l'Estat espanyol el 72% dels contractes a temps parcial estan en mans de dones, si les dones jubilades cobren un 40% menys que els homes, les mancances de sanitat, educació, dependència i assistència a la vulnerabilitat, a la violència, estan transferint a les dones totes aquestes tasques que l'administració pública deixa d'assumir. Polítiques públiques amb ideologia, ideologia neoliberal. Per tant, la resposta també ha de ser ideològica, des del feminisme de classe, és a dir, un feminisme adreçat a conquerir condicions material de vida dignes al conjunt de les dones. És des d'aquesta anàlisi que apostem per la socialització de les tasques de cura. Si les causes de l'opressió a les dones són ideològiques, com ens plantegem una resposta no ideològica? I acabo, i avui que parlem de negacionisme davant dels abusos i la violència patriarcal. Quan parlem de negacionisme no només parlem de Vox, l'ultradreta i dels seus socis, sinó de tot l'entramat que el sustenta, com la jerarquia de l'Església Catòlica. Memòria, justícia i reparació per a aquelles que han viscut a la seva pròpia pell la cara més fosca d'una institució que ja fa massa temps que gaudeix d'impunitat. O millor dit, una institució que massa sovint no només ha condemnat a les dones a no decidir sobre els nostres cossos o a la invisibilitat i l'ostracisme a les persones LGTB, sinó que ha intervingut en quelcom massa preuat en el desenvolupament humà i social dels nostres nens. Acabo, senyor arcabisbe de Tarragona, la banalització dels abusos sexuals en menor fa fàstic. Senyor arcabisbe de Tarragona, vagi-se'n al seu infern. Gràcies, president. En nom